per fi Llongueras Elite ha arribat a Sant Cugat. Atenció exclusiva de dilluns a dissabte per dones i homes. Els millors professionals us ofereixen els estils més avantguardistes, adaptats a la seva imatge amb productes d'altíssima qualitat. Tot tipus de manicura, pedicura, micropigmentació, lifting galvànic i teràpies japoneses. Connexió wifi i espai chill out. Estem a Santiago Rusiñol 43. Truqui'ns al 93 675 47 71. Us esperem!